forma part del discurs que els moviments socials han emprat en els seus missatges durant els anys de lluites que ens han precedit i fins a l'actualitat. Tanmateix, aquests adjectius estan extrets literalment de les octavetes que el centre nazi del barri del Clot, Casal Tramuntana, ha difós durant les darreres setmanes pels barris de l'àrea metropolitana de Barcelona. L'any passat, aquest grupuscle de nazis va plegar 70 persones a la plaça Catalunya de Barcelona, junt amb partits parlamentaris com Ciutadans i el Partit Popular i de la mà de la Plataforma per Catalunya, partit feixista amb el que el Casal Tramuntana té demostrats vincles organitzatius. Aquest matí eren prop de 150 les persones que formaven el bloc del centre nazi a la mobilització espanyolista del centre de Barcelona, doblant la seva presència respecte a l'any passat. Emmascarats sota un discurs tou, allunyat de terminologia feixista i abillats amb la disfressa d'un grup inofensiu que organitza activitats culturals. El Casal Tramuntana està aconseguint seduir grups de joves i camuflar l'essència feixista per engreixar les files de la seva militància. Mentre l'extrema dreta tradicional i recalcitrant no es preocupa per cuidar l'estètica i proclama el seu ideari nazi sense embuts, el model del Casal Tramuntana, inspirat en la Casa Pound italiana, guanya adeptes i posa en perill la convivència als nostres barris. Alhora, les institucions, en aquest cas l'Ajuntament, segueixen sense actuar contra aquest casal nazi i resten immòbils veient com el local del carrer Independència 333 esdevé punt de trobada dels feixistes. Actes com el que estem celebrant reben traves administratives per dur-se a terme i han de modificar la seva ubicació per complir requeriments legals de les autoritats que diuen vetllar pels nostres drets. Aquestes alçades no ens hauria de sorprendre l'actitud de les institucions. Escudades en el llenguatge de la guerra entre bàndols, que banalitza la presència de l'extrema dreta als nostres carrers, tractant-ho com un problema d'ordre públic, avui com ahir i fins que guanyem el demà, el bàndol antifeixista prendrà els carrers per denunciar i expulsar el nazifeixisme i enviar-lo al pou de la història. A aquesta banda de la trinxera per la convivència i la diversitat ens trobem múltiples col·lectius dels moviments socials i la societat civil organitzada, amb molts punts de vista i formes de treballar diferents, amb discrepàncies, però amb un punt clau en comú. Hem après dels nostres avis que el feixisme avança si no se'l combat. Els arguments que convidaven a ignorar el dia d'avui per no donar-li protagonisme a l'espanyolisme i les invitacions a la societat per celebrar el 12 d'octubre fent una becaina per la independència, ignoren que la denúncia constant i la lluita quotidiana és el camp de batalla que ens permetrà ocupar l'espai polític que més que mai en temps de crisi l'extrema dreta intenta capitalitzar amb el seu discurs demagògic carregat de racisme, xenofòbia i homofòbia. La situació arreu d'Europa n'és la prova. Les enquestes que donen el Front Nacional Francès de Le Pen, la victòria de les eleccions europees al País Gal, el tercer lloc del Partit Populista Austríac a les darreres eleccions parlamentàries o l'entrada al govern noruec del Partit del Progrés. En temps de crisi, el feixisme torna amb força, no només als carrers, sinó també a les institucions. L'Europa fortalesa, controlada pel Frontex, aprova mesures d'excepció per barrar el pas de les migrants en lluita per una oportunitat, una vida millor, lluny de les seves llars. Les més de 400 persones ofegades a Lampedusa aquesta setmana són la cara més crua del feixisme institucional i institucionalitzat arreu de l'Europa del capital. Aquella que permet l'entrada d'una diputada del partit neonazi grec al Comitè Antidiscriminació del Consell d'Europa, mentre fomenta mesures que no fan més que augmentar la xifra de 15.000 migrants mortes a la major fossa comú dels nostres temps, les profunditats de la mar Mediterrània, tomba de la vergonya, cementiri de les oblidades. Capitalisme i feixisme són les dues cares d'una mateixa moneda. Quan el primer cau, el segon s'alça per cruspir-se les seves engrunes i imposar la doctrina de l'odi i la intolerància. A Grècia coneixen bé les conseqüències de la història d'amor entre l'oligarquia econòmica i el caciquisme feixista. Durant els primers anys de la crisi econòmica i social, el bipartidisme conservador i socialdemòcrata ha mirat cap a una altra banda mentre Alba Daurada tenia el seu discurs nazi i s'expandia per viles i ciutats. La seva resposta ha estat desplaçar el seu discurs cap a la dreta i enfocar les seves accions de govern cap a polítiques regressives en drets civils i polítics que frenessin el transvasament de vots que patien en benefici d'Alba Daurada. Macroredades contra migrants, escarni públic contra treballadores sexuals acusades de ser portadores del VIH i criminalització dels moviments d'esquerra socialitzant la teoria dels dos extrems per equiparar feixisme i antifeixisme. Han intoxicat l'opinió pública i han afavorit l'ascens de l'ideari nazifeixista. Alhora, les connexions de l'ultradreta amb la policia han quedat demostrades en múltiples ocasions, col·laborant per reprimir mobilitzacions antifeixistes, desobeint ordres de detenció contra militants d'Alba Daurada i fins i tot oferint instrucció paramilitar en la clandestinitat als batallons d'assalts neonazi. En canvi de rumb de l'acció estatal després de la mort del cantant de hip-hop i militant antifeixista Pablo Fisas, s'ha produït gràcies a la mobilització social i la pressió popular.
però també degut a la inquietud que genera entre la classe dominant grega veure sacsejada la seva hegemonia institucional i el control de l'statu quo en favor del Badaurada. Mentre s'han beneficiat de l'encens de l'extrema dreta, han permès la seva acció i han engreixat la vedella fins que aquesta ha esdevingut incontrolable. Tot i això, on hi ha lluita, hi ha esperança. El moviment antifeixista segueix enfortint-se a Grècia i plantant cara a l'amenaça. Fins que el feixisme no sigui derrotat, el poble seguirà ferm per combatre des de l'autoorganització popular la xacra que les institucions han tolerat. Sònia, Guillem, Roger, Aitor, Yolanda, Clement, Pablos i totes les persones assassinades pel feixisme no mereixen un minut de silenci. Mereixen que dediquem la nostra vida a la lluita per la llibertat i l'utopia que elles somiaven i que nosaltres seguim anhelant. Feixisme ni a Grècia, ni als Països Catalans, ni enlloc. Visca la lluita antifeixista, visca la lluita anticapitalista i no passaran. Bona nit a totes i tots. Moltes gràcies per convidar-nos a l'acte. Doncs nosaltres som uns quants grecs que vivim a Barcelona. Ara fa poc que érem uns 30, no sé quants som ara. Doncs veient la situació al nostre país amb el creixement del feixisme, tant de l'Alba Daurada com l'estatal, ens hem sentit obligats a participar a la lluita dels nostres companys i companyes a Grècia des d'aquí. Doncs per això hem creat la xarxa d'antifeixistes per Grècia i estem organitzant un festival antifeixista al Casal Popular, a l'Ateneu Popular de Nou Barris, el 16 de novembre. Us llegeixo ara el nostre manifest. Han passat 3 anys des del moment que la societat grega va ser abocada a una guerra social no declarada, la erupció del Fons Monetari Internacional i les mesures violentes d'austeritat es tradueixen en imatges de dolor, desesperança, humiliació i mort. FMI significa 440.000 nens sota el llindar de la pobresa, 25.000 nens que pateixen desnutrició, 3.000 suïcidis, camps de concentració per refugiats i migrants, militarització dels cossos de la policia, tortures dins de les comissaries, desaparició d'hospitals, universitats i saqueig dels recursos naturals per multinacionals. Davant d'aquest escenari de descomposició extrema, el moviment social s'autoorganitza i tracta de trencar amb ràbia i dignitat les seves cadenes d'esclavitud. La burgesia grega i els partits polítics que la representen prenen la decisió històrica d'apostar en la violència d'un partit profundament nazi per allargar la vida de la seva hegemonia. L'Alba Daurada és l'última carta d'un sistema repugnant que està disposat a mantenir sota qualsevol cost l'ordre establert. L'organització nazi, des dels inicis dels 80, assumia la tasca de reprimir tot allò que els mecanismes de repressió estatal no havien pogut reprimir. Abans de la seva entrada en el Parlament, al març de 2012, l'Alba Daurada estava acusada d'haver comès un centenar d'atacs contra esquerrans i anarquistes, estudiants en lluita, refugiats i migrants, homosexuals, prostitutes, etc. La seva cúpula directiva disfrutava d'uns vincles estrets amb l'estat profund i gairebé mai havia de donar explicacions pels danys i el patiment que havia provocat. Després de l'entrada dels nazis al Parlament, la violència feixista s'ha augmentat. Les seccions d'assalt han sembrat el terror. L'últim any i mig s'han registrat 281 atacs, 400 ferits i 3 assassinats. L'estat grec ha permès als nazis imposar una realitat de canibalisme social, de manera que l'assassinat de Pavlos Fissas, un músic antifeixista, era simplement qüestió de temps. Després de l'assassinat i l'aixecament popular, el govern es va veure obligat a frenar la bèstia que estava alimentant. El sistema judicial va obrir el pou negre i ara s'aboca tota l'escombraria que contenia. L'Alba Daurada, segons l'acusació del Tribunal Superior, és una organització criminal que trafica dones, armes i comerç il·legal. Els seus seguidors s'entrenen en campaments paramilitars utilitzant fins i tot armes de foc. A les cases dels dirigents s'han trobat armes il·legals i desenes de milers d'euros. Després de les seves detencions, una desena d'oficials de la policia van estar destituïts per ser col·laboradors dels nazis.
a serveis secrets, l'oficial que suposadament vigilava el partit, va resultar que era familiar d'un dels diputats. Juntament amb els nazis detinguts, es van detenir també una vintena de policies per funcionar com infiltrats de la Bata Daurada. Mentre la lluita contra el feixisme no es converteix en lluita contra la tirania del capital, generació darrere generació seguirà pagant amb la seva sang. Ni l'Estat ni cap altra institució poden en realitat demolir el feixisme. Sempre davant d'aquest deure històric, el poble serà l'únic protagonista. La xarxa d'antifeixistes per Grècia organitza un festival antifeixista a Barcelona el dia 16 de novembre amb l'objectiu d'enviar un missatge potent de solidaritat al moviment social que lluita contra el feixisme i el capitalisme. Amb xerrades i debats informatius volem transmitir la magnitud dels crims que es cometen avui a Grècia amb la intenció d'utilitzar tots els beneficis per donar suport a aquesta lluita. Mentre respirem, el feixisme no passarà. Doncs ara és el moment... Doncs ara és el moment de fer un minut de silenci en la memòria del nostre germà assassinat, a Pavlos Fissas. Pavlos Fissas, ni oblit ni perdó.